Va, nanos, que anem molt tard. Va, comencem, anem, Dani, anem. Que sempre és l'últim. Anem, tu, anem. Javier, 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 ho tenim. Ho tenim després d'anys, de mesos, de dècades de treball. Tenim, per fi, el mític condensador de flux. A veure, què és això? Condensador de flux, no saps què és? És una màquina del temps. Ah, sí, sí, ens clar. Ens permet viatjar en el temps, Javier. Sí, anem a vestuari. No t'ho creus? Ens ha agafat fort perquè el viatge en el temps sempre és ple de sotracs. I fixa't bé. Javier, benvingut al passat! Doncs aquí comença l'especial partida anys 80. Endavant, som-hi! Començament, Déu meu, atípic totalment. Amb el Dani Jiménez mai se sap el que pot passar. La veritat és que avui tenim un especial. Ens hem vestit amb les millors gales que teníem dels anys 80. Ja ho heu vist. A veure, aquí, a plató, per exemple, qui va néixer després de l'any 90? Que aixequi la mà. Els nens que van néixer després de l'any 90. Molt bé, quants, eh? Escolta, aquest és un especial per vosaltres perquè veieu com eren les músiques dels anys 80, les pel·lícules, les modes... I pels altres més granadets, doncs, és un programa nostàlgic, eh?, per recordar aquelles històries, aquelles músiques que teníem. Tenim els nostres convidats ja preparats. Li donem un fort aplaudiment, sí, a la Lídia i a la Imma. Endavant, som-hi! Lídia! Imma! Hola! Escolta, vuitanteres total. Sí, no? Sí? No aneu així pel carrer, no? No. Escolteu, el vostre somni m'han dit... Escolta, a mi m'han dit que vosaltres sou les pallasses de la colla. Escolta, una mica. És veritat, això? Això t'ha vingut a dir algú que no... No, no. O sigui, és una colla molt seriosa, oi? Sí, sí. Sí, és una colla superseriosa. Sí. De fet, ens ha costat molt que us vestíssiu així, oi? Em sembla que no. Sembla no mos volíem pentinar ni maquillar. No, res. Vosaltres esteu fartes ja de petites excursions amb la colla i heu dit, nosaltres volem... un creuer amb a la nostra colla. Sí. A sí? Toda lujo de detalles. Ah, a toda lujo de detalls. I tant. Sí, eh? Sí, sí. Doncs, escolteu, aquest accent d'on veniu? De Mora d'Ebre. I jo de Corbera d'Ebre. Ah, de Mora d'Ebre i Corbera d'Ebre. Ah, Terres del Sud, molt bé. Benvingudes, eh? Bona gràcies. Terra. Escolteu, jugareu amb la lletra A, avui. Sí? Doncs ja podeu seure. Aquest és el vostre sofà. Molt bé. No sé si teníeu internet als anys 80, però si ara en teniu, ja sabeu, tv3.cat, i podreu fer el vostre party. Els millors tenen un premi, surten al final del programa per vacilar els companys de classe, ja sabeu, entreu i feu el vostre. Va, som-hi, va! I per altra banda tenim a la Marta i al Josep, que entri endavant, som-hi! Oi, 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 oi. Què tal? Escolta! Escolta, espero que sigui una disfressa, això, eh? Sí o no? Sí, no. Sí. Posa'm més mirant cap allà, que et vegin no a casa. No vaig així, normalment, a sembla treballar. Sembla Superman, eh? M'ha costat ficar-ho, eh? Estàs fantàstic. És d'ella, el jersei. Ah, és d'ella, el jersei. Sí. Escolteu, i el vostre somni, quin somni teniu, vosaltres? Posar portes a casa. Com? Posar les portes a casa? No tenim sí. portes. És que no tenim portes. Jo... Per nosaltres no és problema, és eh? És un somni molt peculiar, que no teniu portes a casa, ara. Es va acabar el pressupost i es va quedar sense portes. Ja diners, han dit, clar. No passa res, però els convidats diuen aquí no volem venir a fer les nostres necessitats. Ah, clar, no arriba el carter i diu, Marta, que tens carta, i ja està, no? No pica rei, ningú ni res. Quan convidem a la gent a sopar, no volen venir a casa, estem sols. I una pregunta, que teniu moltes portes? Cinc? Cinc o sis. Ja. Bueno, va, sis. Que són molt grans. Normals. Mm. Normal. Sí, no demanem gaire. Ah, si no ens sortirà bé això, llavors. Eh? Bueno, si sobra algo, ja... Ah, va, ja ens ho repartirem d'una altra forma. Doncs mira, aquest és el vostre sofà, sofà bé per vosaltres, lletra bé per vosaltres. Ja podeu seure aquí.
Ai, Déu meu, somnis originals i partides originals i convidades molt originals, també. Arriba el moment de conèixer-les. Ella, a veure, va fer una parada a Estació d'Enllaç i una altra parada al cor de la ciutat i un munt de parades més que anirem coneixent al llarg del programa. Ella és... Bea Segura, endavant, som-hi! Tot i que s'ha ficat a la pell de més d'un milió de personatges, sisplau, li donem la benvinguda a la Sílvia Abril! Ai, ai, Déu meu, escolteu, estic encantat d'estar aquí amb vosaltres. Moltes gràcies. Tenim moltes gràcies. Però aquí falta un detall. Escolteu, demanem a les nostres companyes de vestuari que entrin una mica amb coses dels anys 80? Sí? Sí? Fem-ho. Doncs vinga, endavant, endavant. Endavant, uns gadgets dels anys 80. A veure, som-hi. A veure, ja podeu escollir. A veure, què escolliu aquí? Oh. A veure què us agrada, A mi els rínxols m'encanten. Però això és per fer tot el programa. Oh, tot el programa, no, els rínxols m'encantaven, m'encantaven. Però tu te n'adones que a mi ja m'han pentinat. Sí, doncs escolliu algunes arracadetes, alguna cosa d'aquestes. Sí. Unes arracades. Sí, mira, i tenim escalfadors d'aquests, també. També, sí. La perruca aquesta me la podria posar allà, que em quedaria molt xula. A veure... A veure què més... A veure si esteu més vuitanteres. Verds, què et sembla? Ah, uns escalfadrets, aquests, sí. Espera't, que ja estic intentant ficar-la al forat. Ara què? L'arracada. Nosaltres ja us havíem avisat dels anys 80. Està bé, no fa res, gens de pudor ni res, perquè la gent a casa no ho sap, Perdoneu, perdoneu, Us agrada el fúcsia? Sí! Vinga, va, doncs fúcsia. Carai, quines convidades més marxoses, Vale, què tenim? Agafa'm. T'agafo. Agafa'm. Agafa'm, que ja tinc el centre de gravetat una mica escorregut. Has de treure la... A veure, mira, així, veus? Veus? Perfecte. Veus que mono? Agafa'm. L'altre també, t'agafo. Agafa'm. T'agafo. Bé, a tu mateixa, No tan fort, Més suau. Més suau? Carai. Estic molt sensible. Que no sé d'agafar noies, ara. Ja està. Molt bé. Escolta, Bea, he de xerrar amb tu un moment. Ai, ai, ai. Perquè, escolta, ets una clàssica, vine cap aquí, de les sèries i de les minissèries d'aquí de la casa de TV3. Sí, visca TV3. Armacenda, Tornarem, TV Movies. Dona'm TV Movies, jo, la reina dels TV Movies. Salvador, ara esteu preparant una coproducció amb TV3, també, oi? Ara... Bueno, d'aquí... No puc parlar, encara no puc parlar. Insensibles, no pots dir res d'Insensibles? Ah, Insensibles va estrenar al Festival de Sitges. Sí. Fa molta por, molta por. I bé, esperem que us agradi. S'ha d'estrenar encara. Molt bé, molt bé. I tinc una pregunta, curiositat, una cosa personal. Digue'm. Quins pòsters vas tenir en la teva habitació, en els anys 80? A veure, els teus ídols, quins eren? Regressa al futuro. Sí, Regressa al futuro. Amb el Michael... J. Fox. Ah, mira. Després el David Bowie. El científic no, no? No. El científic ens quedem amb el nostre, amb el Dani Jiménez. Els Goonies. Els Goonies, també. Tenia els Goonies allà posats i m'encantava, m'encantava. T'ha posat una cara plena de nostàlgia, de record, I el David Bowie. I el David Bowie, també. I el David Bowie, també. Molt bé. Els nostres companys de l'APM han fet un vídeo de tot el teu recorregut. Ui! Han tingut un munt de feina, aquí. El veiem? El veiem, el veiem. Molt bé, moltes gràcies. Endavant. Ya conocen el viejo adagio de que una imagen vale más que mil palabras. Presten atención, por favor. ¡Cuidado! ¡Hoy! Hoy está con nosotros la Bea Segura. Bona nit, hombre. Al currículum de la Bea Segura hi ha unes quantes sèries de televisió d'aquelles que fan que la gent et saludi pel carrer. Tenim memòria. Al cor de la ciutat. No em puc creure. O a Serrallonga. És el que és divertit de la feina, no? Que et disfresses i ets una altra persona. Com si farà Mortadelo. Com muestra un botó. El meu personatge es diu Lola. És una baronessa. Senzilla, republicana. La recuerdo haber visto en el cine. En el teatro. En la televisió. És la mejor. La mejor. Muy preparada. És una mujer digna de admirar. Por eso ella se siente... Orgullosísima. Estoy que no cojo en el pellejo. Em miro al mirall i penso... Bueno... ¡Mira ella! Guapa, guapa, guapa. No sé què dir. No digui res, reina, ja parlaràs prou el dia que et casis.
Guapa, guapa i guapa. Que maco, molt, ja vull. Sí, sí. Que guai. Moltíssimes gràcies. Que tenim aquí la Sílvia Abril, que no va estar amb nosaltres als anys 80, però va estar amb nosaltres. Tu tampoc hi eres. Tampoc hi eres. Doncs ens recordem moltíssim de tu. Ah, sí? Sí, ens encanta que estiguis un altre cop amb nosaltres. Ai, gràcies. Escolta, caiga quien caiga, Homo Zapping, La que se avecina, T'hem vist a Torrente... Que gran que sí. T'hem vist a Spanish Movie, que estava allò brutal. Sí. I m'han dit una cosa, que coneixes a la nena de Rec. Ah. Això no, no... La niña de Rec. Sí. Sí, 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 la coneixes, sí. Ojo, doncs, ojo, Ojo peligro. Que pot aparèixer en qualsevol moment, la teva amiga. És tremenda. Escolta, anem a veure un vídeo d'APM? Vinga, va. Sí? Vinga, preparada. Recorregut total? Ai, quina por. Vinga, endavant. Atención, atención, noticia bomba! La nostra protagonista és mataronina de pro i addicta a la platja. I ella ens farà riure de ben segur aquí al plató. Lupe, els polítics han brutat molt o no? Ui, me manchan mucho. Oh, hòstia, tu ets... La Sílvia Abril! Sí? Ho vols dir? Aquesta actriu catalana ha interpretat molts papers al llarg de la seva carrera. Com ara la famosa nena de Shrek. Ostres, la niña de Shrek! Oh, que guai! Sílvia Abril és la dona de les mil cares. Una escritora que té la primera crisi existencial i se fa diputada d'espapa. Hay algún médico por aquí? La meva mare era una showwoman. Jo crec que ho vaig mamar una mica d'ella, eh? Anda, mi madre, pues yo no sabía eso. La seva primera pel·lícula com a protagonista, Spanish Movie, va ser un èxit de taquilla. Enhorabuena! La Sílvia Abril és una senyora que... Està loca. Per què? Es passa el dia... enganxada al mòbil. Telèfon! Sílvia Abril. Tiene pasió autèntica. Per la seva mascota. Jo recullo les caques del meu gos. Jo pensava que això només ho feien a les pel·lícules. Guapa. Guapa! Molt bé. Dos convidats a l'Oxa. Escolta, estic molt content. A veure amb quina parella... No sé si us agrada més una parella que una altra. Fem un petit test de compatibilitat i sabem a veure qui escull aquí. Sí? Vinga. Acompanyem-me. Veniu cap aquí. Som-hi. Poseu-vos aquí, ben juntes. Molt bé, Josep, Marta, Imma, Lídia, ja sabeu, 9 preguntes. El primer que arribi a la primera parella que arribi a 5 punts, escull convidada. Sí? Ho teniu clar? Sí. Doncs anem per la primera. Vosaltres ja sabeu, eh? La veritat i només que la veritat. I tant. Només la veritat. Cara al pòquer. Primera pregunta, diu... La Bea estava gelosa de la moto del seu nòvio. Un dia se'n va fartar i li va dir allò de la moto o jo. I el nòvio... No. Va triar la moto, ser o fals? Imma. Sí. És cert. Va triar la moto. Bea. Jo li vaig dir... A veure, és que la moto o jo? Perquè els meus pares no em deixen pujar la moto. I va fer així. La moto, la moto. Com s'arrepenteix aquell nòvio, ara, eh? Vinga, que entri el nòvio i que s'arrepenteixi. T'imagina't. No, està empenedit. Està empenedit. Segona pregunta. La Sílvia no suporta la gent endreçada. Si obre un armari i veu tots els penjadors allà col·locats, eh, amb la mateixa direcció, es posa molt nerviosa. Ser o fals? Lídia, Imma. Marta, hem d'anar més ràpid. Fals. És fals. És veritat. A veure, no ho sé, jo. És que jo no t'he entès. Diu que no suportes la gent endreçada. Quan obres un armari i veus tots els penjadors mirant cap a una banda, que et posa molt nerviosa, això. Fals, m'encanta, T'encanta, t'encanta l'ordre. Sí. M'encanta l'ordre. I necessito que els penjadors estiguin col·locats de la mateixa manera. I samarretes per colors. No, tant no arribo. Molt bé, doncs. Tercera pregunta. 1-1, aneu? No, 2-0. Oh, perdona, 2-0. Serà una petita prova que us poso sense. Molt bé, 0-2. Molt bé, veig que ja pica, ja m'agrada, això. Sí. A la Bea li fa por volar, però en una altra vida li encantaria ser astronauta. Ser o fals? Josep? A la Bea li agrada volar... Sembla que no, eh? Vale. Jo diria que és fals. Tu diries que és fals? Ai, que sí, Bea.
No. He fet cursets, he anat a psicòleg, pastilles... Ho has de deixar, ho has de deixar. Veig un avió i... I com t'ho fas per viatjar? Vas drogada? Ja no, ja no. Ara només tinc por i ja està. I m'aguanto i penso que el pilot sap el que es fa... I quan es mou allò, què? No vagis a veure el vuelo, eh? Quan es mou no toco el terra, em passo tot el trajecte així. Ah, sí? Sí, t'ho juro, no toco els peus. No passarà res si no toques terra. Però és cert, ho sento, és cert. Molt bé, doncs 0-3. Seguim. Passa res. Pregunta número 4. La Sílvia també té molt de respecte a volar, però això... Per això, quan és dalt d'un avió, segueix fil parlant de totes les ordres de les dones de les hosteses. Totes les ordres que donen les hosteses. Marta. Fals? Fals. Segueixes totes les ordres de les hosteses o te les passes per... En absolut, és fals. Pel nas. No. És fals. No, les, no puc seguir-les. No, jo pujo en un avió, seguir-les un moment. Jo pujo en un avió i m'agafa una rebeldia interior que haig de tenir la tauleta, el seient enrere, el cinturó, passo de posar-me'l... Saps? Sóc així, no puc evitar-ho. Ets una rebel. Sóc una rebel. Sóc una rebel aeronàutica. Sóc una rebel aeronàutica. Aquí et portaràs bé, no? Sí, aquí intentaré. Ah, intentaràs. Una mica, eh? Molt bé. Pregunta número 5. Vinga, va. La Bea, quan veu un gat negre, es posa histèrica perquè està segura que li donarà mala sort. Diu la Lídia i la Imma. Ve assegura. Veritat. És veritat? És fals. És fals! Al contrari, quan veig un gat negre, sobretot a l'Anglaterra, donen molt bona sort. A casa en tenim un, Bea. Sí, a Anglaterra donen molt bona sort. A Anglaterra, creuar-te amb un gat negre és molt bona sort. Un símptoma de molt bona sort. I un gat negre a l'avió, què tal, Sílvia? Tot al revés, indueixen per l'esquerra. Exacte, tot al revés. Sí. I un gat negre a l'avió? Un gat negre a l'avió, no l'he vist mai. Si el veig, diré miau, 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 que vol dir tens por, tens por. No sé si pujaria, jo. Vinga, pregunta número 6. La Sílvia es volia morir el dia que es va pixar amb una classe de jazz. No he acabat, no he acabat. Perdó. No he acabat. Quan jo digui ser o fals, val? Diu, la Sílvia es volia morir el dia que es va pixar amb una classe de jazz. No em pixaré, però... És que m'agrada amb nervis. M'agrada dir allò de ser o fals, eh? Si és que només em queda dir allò, eh? No espereu gran cosa més. La Sílvia es volia morir el dia que es va pixar, diu pixar, eh? Toca. Pixar amb una classe de jazz, amb el mallot posat i tot. Ser o fals? Ara sí, Josep. Però fijo que sí, tio. Veritat. Veritat? Ves! Sí? Sí, no, sí. Sí, i no és la primera vegada que em passa. Hola, ja. Què dius, ara? Sí, quan m'agafa un atac de riure, o surto disparada al lavabo, o... O noi... O, clar, rienda suelta. Sí, a les necessitats. No, ja està. No controlem. Em va agafar un atac de riure en plena classe de jazz i allà, vinga. Escolta, avisa'ns amb una mica de temps que sortim corrents. Sí, parem i anem al lavabo, no? Sí, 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 parem un moment el que calgui. Us avisaré. Vinga, setena pregunta. Com anem ara, Imma? 3-3? No. No? Jo diria que sí, no? Per què? 3-3. Imma, Imma. I si ho era? 3-3, setena pregunta. Diu, el passatemps preferit de la Bea és seure en un banc i veure passar la gent. Ser o fals? Quin passatemps, eh? Seure en un banc per parlar bé de la gent. Per parlar bé. Oi que sí? Pòquer, cara de pòquer. És cert. És cert. Sí, és cert. Bé, Bea, molt bé, Bea. No hi ha cosa més divertida que quedar amb algú a la plaça Catalunya, te seus allà... I vinc a parlar bé de la gent, de tothom. Sí, passa allà. Ui, ui, friquis. Ui, els turistes, ui, aquest on va, ui. Parlar molt bé de la gent, evidentment, sí. Molt bé, molt bé, molt bé. 3-4. Seguim. La Sílvia es va trobar una vegada amb una amiga, atenció a la història, que portava un acompanyant nou. Ella no el coneixia de res i es va posar a parlar com si estigués imitant un tartamut. La seva amiga es va enfadar molt perquè aquell noi era el seu nòvio i era molt tartamut. Ser o fals? És que ha pitjat ell. Era un moment. Borrem. Ser o fals? Ara sí. Imma, Lídia. És cert, és cert. És cert. Et vas posar a parlar com un tartamut. No pot ser mentida. La teva amiga. És cert. És cert. Vaig començar... Sí, espera. Espera.
Jo estava a la platja, em vaig trobar amb una coneguda que anava amb uns amics seus. Sí. I vaig dir, hòstia, saps a qui m'he trobat? Aquí. Vaig començar a imitar-lo. I vaig veure que ella no reia. I dic, hòstia, què li passa avui a fulanita? Sí. I, bueno, he passat uns segons. Dic, bueno, i vosaltres què? Esteu aquí molts dies? I ell contesta, i jo em volia morir. Vaig dir, vinga, me'n vaig a l'aigua. Això m'ha passat. Ja. Olla. Pota, sí, sí. La pota, la pota. Aquí dalt. Fins aquí. Molt bé. 3 o 5, escolliu convidada, noies. Irma, Lídia, amb qui us quedeu? Amb la Bea. Amb la Bea? Oh! Doncs vinga. Bea. Oh, arriba la vostra separació. Seieu al mig, sisplau. Molt bé, anem amb tu. Molt bé. Gràcies. A veure, Josep, Marc. Imma, Lídia i Bea, és el vostre torn. Comencem a jugar ara, sí, a veure què diu aquesta roda. Eh? A veure, a veure. Mans unides, endavant. Molt bé. Amb quina prova encedem? Ja està, ja està. Ja està. Això ja, ja. Això ja funciona, ja. Farem. A veure, encedem amb la prova del dibuix de llapis. Dibuix simple. Aquí vol dibuixar. Imma, vine amb mi, sisplau. Posa't aquí. Aquí, entre aquesta pissarra, ja saps que no pots dir absolutament res, ni cap soroll ni res, només dibuixar i esborrar. Anem a provar la pissarra, a veure si funciona bé. Vale. Som-hi. No té llapis amb el dit. Mira, veus? Ai. De lujo. Són proves dels 80, però t'he de dir que no pots fer ni números, ni paraules, ni lletres. I en tu bec. Eh? Aquí, aquesta és la teva pantalla. I pot ser i qualsevol cosa. Tenim una pista. La pista diu tecnologia. Eh? Bona, no? Penseu en els anys 80 i la tecnologia que hi havia llavors. Ah, preparades, noies? 90 segons. Temps. A veure, què és això? Un PC? Un Walkman. Walkman, molt bé. Següent. Una màquina d'escriure. Perfecte. Següent. Més de 70 segons, encara. Un casset. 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 Endavant. Una planxa de vapor? No. Passo. Passa. Podeu passar. Passem. Molt bé. Següent. A veure aquesta. Una... Un totxo, no? Passa, 40, passa, Imma. 40 segons, passem. Un endoll? No. Ah. Una càmera de fotos? Un flash? Un no. Flash. Ai. Se m'ha marxat. Ah, ha marxat. Però torna, segueix. Digues coses. Flash, un... Passo, passo. Passem. És l'altre, que ja el sé. És un fax. No, era un fax, no. Ara no, eh? Una torradora? Una ràdio, una tele? És un vídeo. Era un vídeo, era un fax, era un carret de fotos, no? Era un rodet. Perfecte. El meu home és fotògraf. El teu home és fotògraf. O sigui, que tu fa, dibuixes els carrets de fotos perfectament. Eh? Home, cap tan dubte. Perfecte, eh? Tan perfecte. Què era l'últim? Què era? L'últim, un vídeo. Un vídeo. És el vostre torn? Un vídeo nou, sí? VHS. No, sí. Què voleu fer? Una dutxa per començar? Vinga, va. Sí? Sí? Doncs vinga, premeu el pulsador, a veure si teniu sort i surt la dutxa. Ah. La primera vegada, Didac, que ens demanen una dutxa només començar. Jo vinc dutxada de casa, a mi no em podeu... Sí. Sí. Show de malson! Show de malson! Baby, and tell me what you see. You may seem like faster me, yeah. Give me time, I'll make you forget the rest. I got more to be, and you can set it free. I can catch the moon in my...
com us diu? Natàlia. Natàlia i? I jo, l'Anna. Natàlia i Anna. Escolteu, com esteu? Bé. Em sembla que ens heu portat una prova, alguna sí, cosa a veure. Sí, perquè ens havien dit que fèieu un programa social dels anys 80 i han dit, pues vinga, cap allà. Vosaltres feu classes d'aeròbic? Sí. I dels anys 80 també? Ja no es porta tant, eh? Ah, heu preparat una prova especial sí. anys 80, o sigui, sí. una coreo especial anys 80. Sí. D'on veniu? De Can Caralleu, m'han dit? Can Caralleu, sí. Can Caralleu. Escolteu, doncs, qui de vosaltres farà la prova? Es tracta de taralejar, sí, Marta? Taralejar ballar. Taralejar ballant. Jo vol ballar. Bueno, vale, d'acord. Taralejar ballant. Vale, d'acord. Doncs t'has de canviar, passa pel tu. Sí! Sí, canvia't un moment, corre, i ara tornes de seguida. Adéu! Sembla que la Marta està encantada. Escolteu, anem a aprofitar aquest moment per veure uns vídeos de com ho feien abans, als anys 80, l'aeròbic. I ara farem una rèplica a nosaltres, sí? Endavant aquest vídeo, a veure com ho feien. Natàlia, Anna, em sembla que la Marta ja està preparada, eh? Endavant, Marta! Marta, endavant! Fita-la, fita-la. Molt bé, molt bé. Oi, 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 oi. Marta! Calentadors i una cinta al cap. Escolta'm un moment, que ara hauràs de ballar aeròbic sí. mentre taraleges aquestes cançons Uala. Que van sortint aquí. Vinga. Li has de fer molt de cas a l'Anna i a la Natàlia. D'acord. Eh? I abans has de llegir. I a més has de llegir i a més has de taralejar. Sí. Abans pot dir el títol? Vosaltres sí. heu de dir... Sí, el puc dir, sí. Els puc dir el títol abans? No, clar que no. Vosaltres heu de dir el títol a l'intèrpret. Ah, d'acord. Val? Sí? Com anem? Preparat? Va, que sortirà molt bé, això que promet. 90 segons. Temps. No controles. No controles, endavant, següent. Som-hi, anem més ràpid. With or without you. With or without you. You too, endavant. Passa! Següent. Era Macarena, no? Això és molt difícil! No, però na-na-na-na, el següent. Següent. No pots cantar, només per allà. Na-na-na-na-na-na-na. Escola de calor. Escola de calor, endavant, seguim. Més de 40 segons encara. Na-na-na-na-na. Na-na-na-na-na-na. Guanyem, guanyem. Vinga, som-hi, endavant. No. Avante bandido. Amante bandido, has de fer el ball d'elles, no el teu. Has de ballar com elles. Som-hi, seguim. Fora! Fora, següent, vinga, 15 segons, som-hi. Enviar me now. Com? Enviar me now. No. Enviar me. No. YMCA. Qui la canta, qui la canta? Com es diu? Era així. Escolteu, Natàlia, queda't aquí, sisplau. Natàlia, tu havies vist alguna vegada una ballarina com la nostra Marta? No, mai, però això molt bé. Això és molt espectacular. Espectacular. Seguia la coreografia. Ella feia la seva coreografia, sí, també. Sí, sí. Taralejava, llegia les preguntes. Ho feia tot. Ho feia tot. Impressionant. Molt bé, molt bé. Escolteu. I et trepitjava també. Impressionant. Soc una fiera. Escolteu, moltíssimes gràcies per haver vingut. Us esperem amb una altra prova, aquesta que ens ha agradat molt. I marxeu pel tub, Marta, tu també, te'n vas a canviar i tornes de seguida, sí? D'acord. Un fort aplaudiment per elles. Ens veiem que encara adéu, eh? Adéu! Quin mec! Molt bé, molt bé. Com està? Com està l'equip de la Bea Segura? Mirant els punts. Sí? Amb el lleuger com avantatge. Els punts? 3 a 10, escolteu. 3 a 10. És que aquesta prova l'han fet a bona, eh? Molt bé, molt bé. L'han fet a bona, sí. Molt bé. Sí.
arribes des del passat o arribes des del futur? És un pont entre el passat i el futur. És Dani Jiménez, ja el coneixeu. I no sabia que t'agradaven els monopatins. No, si no m'agraden. Era una clocada d'ulls per la pel·li Retorn al futur, però jo si pujo monopatín ja veus que m'espinyo i em mato. Per tant, te'l deixo tu. Molt bé, per mi, eh? Sí, per tu. Portes més gadgets, veig. L'època, als anys 80, va ser una època amb una enorme riquesa d'això, gadgets científics, però que servien per jugar. Ah, mira. Un exemple és el cub de Rubik, te'n recordes o no? Científic, també? Home, això és matemàtica pura. Ah, clar. Això ho va dissenyar un matemàtic. Ah, mira. I nosaltres avui hem portat un primer experiment on ajuntem la ciència i el joc. Però abans busco un voluntari entre el públic. Algú intel·ligent. I algú, Javier, que el sàpiga muntar. Perquè si aconsegueix posar totes les cares del seu color, li donarem un premi final del programa. Ah, i té tot el programa per muntar-lo. I té tot el programa per anar provant. Està bé, doncs mira, busca el teu escollit. Qui és el teu escollit? Fem aquest noi o què? Aquest noi? Va. Som-hi. Com et dius? Marc. Marc, i tu has fet cubs Rubik's alguna vegada? Sí. Sí? Ets un crac. Bueno. Ah, doncs mira, tens 40 segons. Ja, comença. 40 segons és poc. No, és broma. Vindré a veure't, de tant en quant, sí? Val. Molt bé, doncs vinga, un fort aplaudiment. Va, Javier, mentrestant... Javier, en ritme, en ritme! Javier, mentrestant... Et veig molt esportiu. Amb una mica de ritme, Javier, perquè això és televisió. Escolta, però fes una mica així, no, amb el cabell, també, o què? T'he promès una joguina que junta aquests dos mons, jugar i una mica de tecnologia. I aquí tenim un caset. Tot comença amb una cinta de caset. Saps de què està feta, la cinta de caset? Home, molts no deuen saber ni què és això, però aquesta és la meva cinta de La Guàrdia, no? No, aquesta és una teva, Javier, que jo vaig comprar el teu CD i l'he passat a caset per poder-lo escoltar al cotxe. Però fixa't, perquè aquesta cinta caset, feta amb plàstic i metall... Portes el típic boli, també. Porto el típic boli, sí. Per rebobinar. Clar. Automàticament, quan nosaltres aprovem això, que és un fan-fly stick, un fan-fly stick. Fan-fly stick. El fan-fly stick, fixa't, Javier, perquè té com... Però d'on has tret, això? Això és dels Estats Units. Però em sembla com la cinta, no sé si es veu. Sí. Ho veus, no, Javier? Sembla que la cinta s'allunyi. Ho veus? S'allunya, clarament. Sí, sí, sí. Tinc aquí un plomall, que sembla un fuet, però no, és un plomall de la mateixa cinta. Potser es veu més clarament. Ah, veus, com sembla que s'ajunti, però de cop i volta, quan comença a tocar... Ara. Espera, que s'ha... Aquí, ara. S'ha ajuntat. Mira, Javier. El front-fly stick aquest, que... Ara, queda maco. Mira. T'estaràs preguntant... Sí, em pregunto un grapat de coses. Què farem amb el fan-fly stick? Aquest generador electrostàtic és com una porra electrostàtica. Ah, que dona descàrregues. No dona descàrregues. Farem la vita. És a dir, amb un paper com aquest, però molt fi de plàstic i de metall, farem una habitació. Però és gairebé millor que ho veiem. I necessito, com abans, una persona, dues persones especials, delicades, sexis, Javier, amb unes manetes d'or. Tu no. És la Sílvia. I la Bea. Que vingui cap aquí totes dues i un aplaudiment per ella. Veniu aquí, per aquí. Per aquí, bé. Mireu, tots dos pals generen un camp electrostàtic. Quan apreteu en el botó, quan preneu en aquest botó... En aquest botó blanc. Aquest camp electrostàtic fa que aquests trossos de metall embolcallats de plàstic es separin. Si ho podem fer amb una cosa molt lleugera, com per exemple això d'aquí, la vita. Per què rius, Javier? Ho volies fer-ho tu, veritat? És la perruca. La vita, vols dir? Flota. Flota en l'espai. La vita. Això és una papallona. Llançarem tu primer. I això era un fum. I això és un fan-fly stick. Fan-fly stick. Fan-fly stick. Un fan-fly stick, Javier. Això és americà. Som-hi. Espera. Dóna-li. M'ataca. No. Repetim. No, espera. Ara. Mira. Ja. Mira com ho té. Sílvia, dirigeix-m'ho. Que se'n mou cap amunt. No tant. Mira, és una papallona, Javier, és molt maca! Mira!
Sí, però la Bea també vol jugar. Sí. Va, Bea, vine a jugar. No, Bea, no, Bea, que tenim una altra. En tinc una altra per tu. Vine, vine aquí, Bea, vine aquí. Vigileu, que si no pot venir a la cocina. Com ella, el llançaré. Què ha passat? Mira, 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 mira. Ui, quina papallona més gran té la Bea, eh? Que bonic. És la Bea Xavier. El camp a la Turmangati, que genera el Fanfly Instinct, permet una capa molt fina. Mira, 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 totes juntes. Apropa, Sílvia, cap a la Bea, aquest moment. Meravellós, de la papallona que troba a la papallona gran. I ens volen fer un petonet. Se'n va buscar la mare papallona. Va, maricosa. Hola, estic aquí. Filla meva! Filla meva! No, només... Ves cap a la llum. Apreta el botó. Apreta el botó. Ves cap a la llum. Ara, ara, mira. Ara, ara, ara. Mira, ja. Ja, vinc a fecundar-te, fill meu. Filla, vinga! Mira, mira, Javier, que estan a punt d'ajuntar-se. Però els papallons... Els papallons! Ara, ara, ara! Però aixeca-ho bé, sisplau! Ara, bé, ara, ara, ara! Ara, ara, ara! Escolta, Dani, Dani, com apliquem això a la partida? Mira, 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 mira. Com ho apliquem a la partida, això? Tenim les dues convidades pel terra. Aixequen-ho! Què has fet? Veniu aquí ara mateix. A Fanfly! Amb el Fanfly. Fanfly màgic és aquest. Mira, Javier, deixa'm que ho vegin, perquè és meravellós. Però és que hem de jugar. Sí, hem de jugar, Javier, però és meravellós veure... Com podem aplicar això a la partida, Dani? Sí, claríssimament. A veure, tu, Javier, com que... A veure, ara... Mira, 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 escolta. Papallona! Mira, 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 mira. M'està marxant de les mans, això. Mira, mira, mira. Vols dir-me què vols jugar? Ja està. A què jugar? Javier, un aplaudiment per la Bea. Sí, sisplau. Javier, me'l puc endur per endreçar a casa? Sí, vinga, un per cadascuna. No, Javier, som-hi, ja podeu anar al vostre sofà. Endavant. Dani, hem començat veient que el Fanfly Stick separava aquestes cintes de caset. Molta gent no se'n recordarà què és el caset, però el que sí que se'n recordarà la gent que ha tingut un caset és que per rebobinar-lo utilitzava amb un boli i l'enroscava. Te'n recordes o no, Javier? Home, jo tenia un aparell que li donaves un botó. No, però a vegades s'espatllava l'aparell i tenies que utilitzar el boli i fins que es recuperava. I què podem fer? Per tant, els nostres concursants hauran de definir mots, mots prohibits, però mentre es rebobinen... Mentre es rebobinen. Qui vol definir de vosaltres? Imma, Lídia o Bea? La Bea. Qui defineix? No, la Lídia, va, la Lídia. Lídia? No, si voleu... A veure, què? No. No? La Lídia? És que us coneixeu i crec... La Lídia, a veure, Lídia, hauràs de... Juga amb els mots prohibits. Hi ha tres paraules que no pots dir. I tot això ho hauràs de fer rebobinant una cinta. Rebobinant una cinta, no. Mira, farem una cosa. La traurem, Javier, traiem la cinta... Sí. I haurem de recuperar. Espera, espera. Si no rebobinat... No cal, també. No té gràcia. Espera. El joc era... El joc és, ves, que si no reculls tota la cinta, no comptarà cap dels punts. Sí, home. Tira, doncs. Molt bé, comencem. 90 segons. Dani, vine amb mi. Marta ja està arribant. Marta, el teu lloc. I Lídia preparada. No rebobina. És que no veig cap on plega. Ja ho tens? No ho sé, crec que sí. Sí. Molt bé, Lídia, tenim una pista. La pista diu així. Són personatges de televisió. Vale. Personatges de televisió. Rebobina, eh? No pots deixar rebobinar. Has de recollir. No, jo faig. Has de recollir tot això. Has de rebobinar molt més ràpid. Preparada, 90 segons. Temps. Era un senyor que tenia un cotxe... Michael Knight. Dos gossos. Anava a veure amb un altre senyor que no tenia pèl, aquell senyor, i tenia un bigot. Rebobina més ràpid, si no, no comptarà. Miami... Miami... Passem. Passem, passem. No era bon llocs. Sortia a una sèrie molt famosa, on sortia una persona que bevia molt, i sempre diem, mira, sembles la... De... Anava amb un barret. Anava amb un barret de cowboy. Passa, passa. JR. Sí. Sí, hem passat, no, però... Passa, passa. Hem passat, hem passat. Escolta, no, para, era un programa que feien a la tele on sortia un senyor amb barba o amb bigot i era un senyor molt petitet
que anava amb bigot i una bata de color blau. Ah, ah, el doctor Key, no? El... Ah. Què passa amb aquest joc? Passa, passa. Passem, passem. Era una senyora que esbrinava coses que havia passat. Sí, hi ha gent que era com una fletxa. Era com una fletxa. Ah, sí, l'Àngela Fletxa, aquella era. Lídia, cap al sofà. Carai, com rebobina la Lídia, eh? A veure, de vosaltres. Qui vol rebobinar? Jo només ballo. Ai, us han donat bona JR, eh? Ha entrat JR. Just al temps i han rebobinat molt bé. No, no, para, no treguis més, no treguis més. Que no, ja està bé. Josep, agafa la cinta ràpidament. Molt bé. I enganxa aquí per rebobinar, a veure si rebobina bé això o no. Vinga, vinga. Tenim una pista, són personatges de cine. De cine. Sí? Vale, vinga. Dels 80, òbviament. De cine o de circ? De cine, de cinema. Sí? Sí, sí. I ja rebobina bé, això? Sí, sí. Val, tu no t'hi quines, Dani? Banda, eh? No. Però que tenim aquí, tenim un grapat de... Bé, això passava. 90 segons, 90 segons, sí? Preparats, nois? Sí. Temps. Era un... molt dolent, que matava gent... L'Home Ric, Home Pobre. Al Tibidabo hi ha un castell que hi és... Dràcula. Gruger. Sí. Com es diu? Freddy Gruger. Molt bé, següent, som-hi. Molt bé, molt bé. És un aventurer que portava un... Rebobina, Josep, rebobina. De la guerra de la... De la galàxia, sí. El Darth Vader. Com es deia? Luke Skywalker, endavant, següent. És Silvi. Un que venia d'un altre planeta i anava amb bicicleta i volava. ET, molt bé, següent. Un molt catxes... Hulk! Ah, equip A... Que és suís, ell, crec. Suís? Ah, el Van Damme. No. Bueno. És suís. Passa. Passo, va. Passem, va. Passem. Un altre. Un altre que també és d'extraterrestre, que es ficava dintre de la panxa i sortia... Ah, del Lagarde o la UV. No, un altre. Alien, molt bé, següent, som-hi. Més de 20 segons. Uns que es multiplicaven i feien molta por. Gremlins, molt bé, següent. El del cotxe del... Fantàstic! Hem parlat abans. El David Hasselhoff. Com es deia el noi? Sí, el Michael. No, un altre. El Magnum, el Tancelec. Un altre cotxe. Un altre cotxe, no? Següent. Anava amb cotxe, vama. Anava amb cotxe. Passo. Següent. Rebobina, Josep. Molt bé. Molt bé, Josep. Gràcies. Era Marty McFly, el noi del cotxe. Escolta, ens hem quedat amb la qualitat de rebobinació que té els nostres jugadors. Increïble, molt bé. Sí, sí. S'ha doblegat un pelín. S'ha doblegat un pelín. Sí, però molt bé. Escolta, hem de dir que això són el CD d'ara, no? Sí, l'USB, el CD, la targeta de memòria. I on està la cinta? La cinta, no? No. Sí, Javier. Són misteris de la ciència. Misteris de la ciència. Dani Jiménez, escolta, t'acomiadem? Sí, no, tinc un altre experiment. Tens un altre experiment? És un experiment, però no sé si el podrem fer. És complicadíssim. És l'experiment més complicat que hem fet mai a la partida. Sí. Encara estem treballant en l'experiment, tot l'equip estem a punt i, bueno, amb l'estoneta que l'acabem de preparar, si ja sobre el portarem, si no, no el portarem. I per què no, mira, per què no el vas preparant i li diem a la gent de casa que el Dani Jiménez tornarà de seguida amb la seva perruca, que està exquisit, amb molts 80, música, pel·lícules, de tot aquí. Aquí, d'aquí uns moments, a la partida de TV3. Som aquí, estem de tornada i anem a veure com va el nostre cub. Com era el teu nom, perdona? Marc. Marc. I ja el tens fet, Marc? Sí. Però això la gent de casa no s'ho creurà que l'has fet tu, eh? Has desenganxat les enginyes i les... No, no. No, no. Clar, és que... A veure, ensenya'l, ensenya'l. A veure, sí, sí, el blanc amb el blanc, el verd amb el verd... Està bé, sí. Havies fet moltes vegades el cub, o què? Sí. Ah,
És que el gag era estar tot el programa fent el... Clar, mira, què fem ara? El desmuntem un moment? Jo era dels que t'enganxava les enganxines, però sí, desmuntem-lo i posem-lo a prova. Dira, tu me'l desmuntes un moment i li donem un altre nen. El desmuntant surt molt bé. Sí, vinga, desmunta'l, que això et sortirà... Vinga, va. Aquí és el vostre torn, oi? Som-hi, va. Som-hi. Endavant. A veure què toca. Dira, quan el tinguis desmuntat me'l dones, eh? Però desmunta'l bé, no? Com abans. Som-hi. Ai! Mímica de malson, mímica de malson. Mira, els Teletubbies. No, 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 Teletubbies. No, Teletubbies no. No, no són els Teletubbies, Javier. És l'uniforme, mira, la fitxa vermella, la fitxa blava, la fitxa verda, la fitxa groga. Parxís, el mític grup infantil. Quina vosaltres vols fer, la mímica? Jo. Mímica, Lídia, vine amb mi, sisplau, i has d'escollir quatre persones més, perquè eren quatre fitxes i un dau. I m'has de dir, a veure, que aixequi el braç aquella gent que porta una targeta i vulgui fer una mica de mímica disfressat de parxís. Mira quanta gent. Agafa adults millor per la mida de la samarreta. Sí. Esta noia? Aquesta noia, sí. No els coneixes, eh? No pots conèixer ningú, eh? No. Com et dius? Núria. Núria, la coneixes, eh? No. No? Doncs vinga, ja tenim una. Molt bé. Molt bé. Tres més. Amb aquell senyor de la barba. Aquell senyor de la barba. Es gira, el senyor de la barba, cap enrere. Parla de senyor, penseu que... Molt bé, qui més? Com és el teu nom, company? Jaume. Jaume, vine cap aquí, Jaume. No la coneixes darrere, la Lídia, oi? No. Tampoc. Molt bé. I la noia... I aquesta noia? Sí. Necessites dos més. Dos més? Dius? Francesca. Francesca. Falta un, falta un. Són cinc, són quatre fitxes i un dau. Ah, el dau, que el dau seré jo. Ara. Aquell senyor... Aquell senyor, que té la mà aixecada. Sí. Ah, molt bé. Com et dius? Albert, t'han dit senyor. Això, sí, em fa això ens acostuma a passar. Doncs un fort aplaudiment, ja podeu passar pel tub a canviar-vos. Som-hi. Escolta, Didac, com portes el Rubik? Ja està desmuntat, que és el que millor em sortia a mi, desmuntar-lo. Està desendreçat, sí? Sí. Deixa'm, a veure. Com et dius, company? Pau. Pau, t'animes o què? Vinga, som-hi, amb força, eh? Ja en tenim el Pau engrescat. Ja està. Ja et planyo, Pau. Pau, tot el programa per fer-ho, eh? No com el Marc, eh? Marc. Que maco això de parxís. M'agrada molt, Javier. Sí? Et recorda? A mi em pentinaven igual que... El Tino. Sí, el Tino. Clar, potser els nens no ho saben, però era un grup infantil mític, que tots anàvem amb els colors del parxís, i, vaja, era com les Macedònia d'ara, perquè ho entengueu, i arrossegàvem fans per tot arreu. Però com sonaven els parxís? Com... Home, ells van cantar moltes cançons, sí. Sí, sí, sí. Bueno, una salutació a l'Òscar Dalmau, que està aquí amb nosaltres. Sí, tenim l'Òscar Dalmau. Ha deixat el gran dictat i... I tenim el Màquina Baja tocant la guitarra. També, no. No, avui tenim una orquestra molt vuitantera, eh? Avui ho tenim tot perfecte. Està bé, està bé. I us preguntava si teniu alguna... per saber com sonaven els parxís. Ah, vols que toquem alguna cosa? Sí, teniu alguna... Per veure'ls entrar? Sí. Tenim alguna cosa, Víctor, o què? Diu, home, per favor, per favor. La més coneguda, potser, no? Sí, doncs vinga, endavant, va, som-hi. Doncs va, endavant, som-hi. M'encanta, m'encanta, escolteu. Veniu una mica més a la vostra esquerra, si us plau. Ja tenim aquí les vostres targetes. Ja sabeu que aquestes targetes diran al final de la prova si multipliquem per dos, els punts passen a l'altre equip o ens quedem igual. Després, Lídia, hauràs d'escollir o la fitxa groga, o la verda, o la vermella, o la blava. Escolta, esteu molta patxoca, eh? Sí, esteu molt amb el paper. Bravo, ser parxís, molt bé, molt bé. Escolteu, és mímica. Si la feu conjunta, serà molt més divertida. Ja ho sabeu. Tenim una pista, oi que sí? Déu-n'hi-do la pista. Diu, fets que van ser notícia i es van veure per la tele als anys 80. Vinga, va. Sí? Fets que es van veure per la tele. Sí, sí. Tots una mica més a l'esquerra, a la vostra esquerra. Esquerra. Ai. Molt bé, no havia un...
Preparats? Sí, Imma, Bea, preparades aquí? Vinga, que consti que les nostres proves són molt més difícils que les proves d'aquell equip. Sempre ens diuen el mateix, eh? Aquí hi ha pique. Som més joves. Aquí hi ha pique. Ah, som més joves. Ah, no us en recordeu d'allò, eh? Més guapes, més... Més de sol. Som-hi, 90 segons, fets que van succeir als anys 80 i van sortir a la tele. Endavant, temps. A veure, com feu això? Truteig, guerra. Un atemptat. Una guerra. Ah, hipercors, l'atemptat d'hipercors. No. Una... No. Seguis dient. Tres paraules. Donant la volta. Passem. No podeu dir res, eh? Passem. Tres, trenta, què és? Ui, com és aquest? El papa. Ah, l'assassinat del papa. L'atemptat contra Juan Pablo II. Molt bé, perfecte. Següent. Següent. El primer... Voi, la Sabrina. La Sabrina què? Què va passar amb la Sabrina? La Sabrina va sortir un pit a la piscina. Que li va sortir un pit. Molt bé, l'han donat bona. Següent. Ah, algú es va casar. Algú es va casar. Princesa Diana. El príncep Charles de Diana d'Anglaterra. La Lady Di amb qui? Molt bé, perfecte. Següent. Els va caure alguna cosa. Va caure què? El mur de Berlín. No, el mur de Berlín. Ah, el mur de Berlín. Caigut al mur de Berlín. Endavant, següent. Torre de Pisa encara està de dreta. Carros de Fuego. Carros de Fuego. Unes Olimpiades. Unes Olimpiades. Unes Olimpiades. Jocs Olímpics de... D'on? Ah! Ah! Dels Àngels, a tele? Sí, dels Àngels. De Los Àngels, clar. Ara, home, seguim. Michael Jackson. Michael Jackson. Molt bé, molt bé. Què va ser? Thriller. Va treure Thriller. Molt bé, Thriller. Thriller. Endavant. Futbol, futbol, México. No, no México, a l'any 80. Hombre, no, por Dios, el gordito, el redondito, el amarillo. Ai! Molt bé, molt bé. Em sembla a mi, Bea, que l'amarillo era el naranjito, em sembla. No, y también me estás viendo el naranjito. Era el Mundial d'Espanya del 80. Ai, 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 ai. Perdoneu. Escolteu, 17-22, portàveu... Escolteu, heu fet una pila de punts, eh? Molt bé, molt bé. Però una pila, però ara hem de saber si aquests punts... Ara hem de multiplicar per dos. Ah, ara hem de saber si multipliquem per dos. O per tres. A veure, companys... O per deu. O per vint. Sabeu quants punts heu fet o no? 17. Són 12 punts. Són 12 punts. 12. Portàveu 5. 12 punts. I ara la Lídia m'ha de dir amb quina targeta ens quedem. La Lídia, i per què no nosaltres? Bueno, poseu-vos d'acord amb la Lídia, llavors. Lídia, amb qui tries, carinyo? Jo triaria la del Jaume. Amb qui? La del Jaume. A tu t'agrada el Jaume? Què? Fitxa blava? A nosaltres mos agrada el Jaume, també. Vinga, Jaume. Ensenya-nos-lo. Mira, triarà millor la Imma. Eh? Perquè tu podries haver mirat alguna targeta allà dins. Va, que triï la Imma. Doncs el Jaume, eh? Sí. Clar, ara triï. És que nosaltres tenim un amic que es diu Jaume. Volem el Jaume. Vinga, Jaume, va. Jaume. Vinga, Jaume. Jaume. Sigui el que Déu vulgui, però Jaume. A veure, Jaume, no començarem per tu. Et deixem pel final. Ai, quin patint. Anem a veure què hagués passat si triem la fitxa groga. Agafa't. Fitxa groga. Carai, que costa això. Fitxa groga diu multipliquem per dos. Quantes n'hi ha d'aquestes, Javier? Fitxa verda. Fitxa verda diu... Multipliquem per dos. Que se'ns acaben, eh? No volem el Jaume, Javier. Fitxa vermella. Potser no el volíem, el Jaume. Som amics. Potser no mos cau tan bé, el Jaume. Ens quedem igual. Es queda igual. Oh, no m'ho puc creure. I ai, Jaume. Jaume, per favor. Ai, Jaume, fitxa blava. Ai, Jaume. Estàs acollonit. No m'ho puc creure. Perquè hi ha moltes fitxes més. Vinga, ensenya-la tu mateix, allà. Som-hi, què passa? No siguis negativa. Jaume. Sí! Molt bé! Ja us podeu anar a canviar. Som-hi, passeu molt dur. Endavant. Impressionant. Impressionant. La nostra fitxa blava, el Jaume. Quina interpretació ha fet, que ha vist el perdó. S'ha aguantat, el tio. Perfecte, és el vostre torn, sí? Vinga, va. El Jaume. Que em toca, ara. Bueno, perdó. Però volem un com el Jaume. El Jaume. Endavant. Ui, ja està. Que ràpid. A veure. A veure si surt el Jaume aquí també. Cantar! Xou! Pots caure?
És un show que no és de malson. I em diuen per l'orellera que és imitar. Qui imita millor de vosaltres? Tu, no? Jo! Sí, la Marta? Hòstia. Perdó. Jo. Tenim a la Sílvia Abril aquí, que té molts personatges. Ah, ostres! Gràcies. Ah, sí, home, Sílvia. Sí, no, Sílvia, va. Anem a imitar, vine cap aquí. Quina responsabilitat. Imitar personatges, suposo, dels anys 80. Ah, va, xets, xupat. Va, xupat, això està xupat, home. Bueno, Josep i Marta. Tranquil·la. Ara quedaré fatal. Sí? Sí, sí, tant. Preparats, 90 segons tenim per encertar fins a 10 personatges dels anys 80. Preparada, eh? Preparadíssima. Vinga, doncs, Tims. Pujol. Ai. Molt bé, molt bé. Jordi Pujol, endavant. Bé, i ara que passi el senyor encarregat? El Tricec... El Bax. El Bax. Molt bé, senyor Bax. Sí, tiro un xutito, Marco Maradona. Ai. Molt bé, digueu-me el nom sencer, sisplau, va. Som-hi, Diego Armando Maradona, endavant. Següent. Bé, tinc una Fanta, un cubata, estic fumant i m'explico acudits. Eugenio. Eugenio, molt bé. Pots explicar l'acudit, igual. Vinga, som-hi. O sigui, no, passo, passo. Següent, següent. I que te meto leche. A la Romassa, al... Ruiz Mateos. Ai, Ruiz Mateos, molt bé. Següent. Bien, tenemos una preguntita por aquí, otra una tarjetita Mayra por aquí. Mayra Gómez-Kem. Mayra Gómez-Kem, saben. Bien, voy a hacer una entrevista al presidente. Hermida. Ay. Ah. Molt bé, el nom sencer, el nom sencer. Jesús Hermida. Jesús Hermida, molt bé. Jesús Hermida. Vinga. I want your brother! Michael Jackson. Michael Jackson, molt bé, així m'agrada, el nom sencer. Passo. Passem. Aquest és molt avorrit. Una altra vegada. Soc president del Barça de fa molt d'anys. Has de fer d'ell, has de fer d'ell, no pots dir qui ets. Casau. Josep Lluís Núñez. Josep Lluís Núñez, molt bé, següent. I aquest? Señores, en España todo está yendo muy bien. Felipe González. Ay, Felipe bien. González, molt bé, hem fet un ple, sí, senyor. Yeah. Perdona, moltes gràcies. 29, escolteu, 29 a 32. I aquí ens falta la Lídia, oi? Doncs, Lídia, endavant, que passi la Lídia. Molt bé! Lídia, cap aquí. I aquí tenim el nostre grup Parxís, que venia amb el seu joc de programa. Vinga, Jaume. Gràcies. És el vostre torn. Preparades? Doncs vinga, amb força, eh? Jaume. Fort. El Jaume és a la graderia allà, Sílvia, i... Es toca a nosaltres. No, acabeu d'imitar, allà. Has d'imitar! Show amb el son. Show amb el son. Tenim cocteleres. Escolta, ho heu tingut força difícil, eh? Anys 80, una pila de cançons aquí... Sí, totes brutals, eh? Tu, una curiositat, el teu grup preferit, Javier, quin era? Home, els anys 80. A mi m'encantava la trinca m'encantava. Ah, clar, és veritat. Sí. Doncs, mira, fem una cosa. Tinc una coctelera preparada amb una cançó que, si alguna cançó és mítica dels 80, és aquesta barrejada amb una cançó de la trinca. Eh? Jo tenia, feies cara que t'agradava molt la trinca. Vols que fem aquesta... Va, doncs vinga, som-hi. Fem aquesta d'exhibició. Vinga, va, una demostració aquí, va.
Escolta, una lletra mítica, l'home ve de la patata. Europe. I sense despentinar-me. Brutal, no, no. Què et sembla? Genial. Ai. Amb la quantitat de gomina que porta, això és impossible. És impossible, t'ho asseguro. Escolta, ja sabeu de què va això. Teniu 10 segonets per dir-me o dos títols o dos intèrprets. Sí? De cada cançó que ens toca la banda i que canta el directe. Preparats, nois? Sí, preparats. Doncs vinga, la primera, endavant. No soy más que tus fantasías. Tantas veces soñaste que se hizo realidad. Cuando crees que me ves, cruzo la pared. Hago chas y aparezco a tu lado. Temes 80s i necessito saber si em direu dos títols o dos intèrprets. Podem dir-te dos títols. Dos títols, a veure. Sí, home, primer títol. El primer títol és la cançó anglesa, que és Girls Just Wanna Have Fun. Ulla, que bé que ho has dit. Girls Just Wanna Have Fun. Ni que visquessis a la Terra, escolta. Nota, es nota que vius a la Terra. Molt bé, i el segon títol? I el segon títol... És amb euskera. Zas y aparezco a tu lado. Ah, no, és castellà. Castellà. Hago què? Zas. O zas. O chas. O chas. O chas. Millor chas, no? Millor chas. I aparezco a tu lado, no? I aparezco a tu lado. Doncs... correcte! Molt bé. Cindy Lauper i Àlex i Cristina. Cindy Lauper, això. Preparats, nois? Doncs saps molt bé. Anem per la segona? Segona? Anem per la segona, va. Endavant. A veure. Conmigo esta vez, en serio te lo digo, déjame, no hay nada que ahora ya puedas hacer. Y es mejor que sigas tu camino porque yo el mío seguiré, porque a tu lado yo no volveré. Avui la banda es llueix, el Didac també, això és brutal. Noies. Jo sé que això s'utilitzava a la web. Noies, això és un programa que té un presentador. Necessito xerrar amb vosaltres. Hola, què tal? Què fas aquí? Saps on el temps? Dos títols o dos intèrprets, a veure. Tenim, és que tenim un problema. Tenim un títol. Un títol. Tenim un títol. Sí. Tenim un títol, val? A veure, quin títol és? Déjame. Déjame. Això era el títol o vols que et deixi? Era el títol. Molt bé. I l'altre? Que l'altre... La música? Sí, sí. El títol no és aquest. No, no. Començo a ballar un altre cop, eh? Doncs no la podem donar per bona. Jo sabia que... Oh, jo sabia que es feia la volta ciclista. Enola gay. Enola gay. Not again. Enola gay. Maniobres orquestrales en l'oscuritat. Però no ens doneu ni uns títols així per Déjame, uns puntets així. Uns puntets? Mig puntets. A veure si a partir d'ara us podem donar dos punts més, oi que sí, Didac? Anem per la tercera, va. Vinga, endavant. Sí, ara ho remateu. A veure. Barras de bar, vertederos de amor. Os enseñé mi trocito peor. Me siento hoy como un halcón llamado a las filas de la insurrección. Me corto el pelo una y otra vez. Me quiero defender.
Molt bé. No crec que és... Sabeu, tenim alguna cosa... I les noies diuen... La Bea em pregunta i, clar, jo no puc dir res. Clar... A veure... Bea, no li pots preguntar al Didac. És que no ho sentim... Quan canta no ho sentim, eh? Com? Perdó? Cal cantar, retrona, i no li sentíem la veu. Ha de cantar més alt, és un problema del Didac, llavors. No és Barres de Bar? Escolta, pot ser. Sí, sí, és un problema meu, sí. Barres de Bar. Vinga, va. Dos títols o dos interpretes? I no era aquesta, oi? No. Diria que fos insolent. A veure, la música... Mira, casualitat, que sempre encerten la lletra, que és el que no se sent, sí, i la música no. I la música és la... És una cosa que no acabo de... A veure, va, vinga, va. Jo crec que... Creiem, el que estaven tocant era 99... Sí, red, molt bé. No, molt bé. Balloons. Perfecte, perfecte. Molt bé, reina. Vindràs en naltros. I la lletra... Tu vindràs de vacances, que ho sàpigues. I l'altra, Digues-ho. Va, digues-ho. És que no estic convençuda, però... Sí, insurrecció. Perfecte, correcte. Perfecte. M'encanta, 33 a 32, un programa molt igualat, aquest, especial anys 80, i us toca tirar a vosaltres. Preparat? Ara? Ai, sí. Endavant! Som-hi. Endavant. Vinga, va. A la una, dos, tiré. Ui, qui s'ha deixat la mà, aquí? La Sílvia. Vinga. Una que no sigui de mímica. Que no sigui de... Doncs mira, és dibuixar. És una prova dibuix de malson. Qui dibuixa millor de vosaltres? Josep? El Pepe. Això diuen. Josep, digue'm-hi. Pepe. Un paper. Mira, és una prova amb el son. Dels anys 80. Tenim aquí un Ghetto Blaster. Gràcies, Mercè. Gràcies, no et preocupis. Igual va. Sí. Ho diràs per tu. Gràcies. Tu te'n recordes, això? Sí. És un Ghetto Blaster. És un lloro. Això ho portàvem aquí. Això és un Wallman. Jo no ho portem mai. És un Wallman, això, no? Sí. Una mica gran. I hauràs de dibuixar escoltant una mica de música aquí. Amb això, aquí? Sí, com ho tens? Home, és amb el son, això. Sí o no? Ai, està molt. Vinga, te'l col·loco aquí, Josep. Vinga. Vinga. Preparat? Pots amb ell, eh? T'ajudo. Em quedo el tap. Anem cap allà. O què? Què? I què? Podem ballar una mica? Ens podem moure o no? Ens ballar, també? Home, una miqueta, rotllo... Sí, no? Preparat, Josep? Treu-li el tap. Noies, tenim una pista. Què? Us la dic o no? O encetem ja? Sí, si no. Molt bé. Doncs diu així, objectes dels anys 80. Vale, guai. En general. En general. No pot ser, eh? No, està ben clar. A veure, tia, està ben clar. Josep, preparats? Doncs som-hi, 90 segons, temps. A veure... Caixa, església, pantalons, pirates, botins... Unes camperes. Els estàs tapant amb el lloro. Escalfadors! Escalfadors, molt bé. Atenció, no tapis amb el lloro. Balla una mica, però no tapis. Bandera, tovallola, casa, finestra... Un cub de Rubik! Cub de Rubik, molt bé, següent. Un altre. Ho encertes, tu. Micròfon, ganivet, rotulador, fluorescent, fosforito. De quants colors? De quatre colors. Molt bé, de quatre colors. Molt bé, següent. Pots estar sentada per respondre? No, no, no passa res. Ah, que et tapen amb el lloro, no? Un tapa colònia, un rellotge, un seico... Una tireta, un rellotge de collars. Un rellotge què? Un rellotge què? Calculadora. Calculadora, molt bé. Seguim, encara més de 30 segons, encara. Som-hi. Endavant, que maco, rellotges, que ara què? Visera, gorra, visera. Una cinta pel cap. Una suadora del cap. Molt bé, següent. Vinga, següent. Això passa. Què és això? Això passem, no ens agrada. Vinga, puja una mica més la música, Puja-la una mica. Una tireta. Què és això? Una espelma. Un esprai. Un claxon. Un extintor. La laca, perfecte. Següent. No sabem què és això, següent. Passem d'això, sí. Sí. A veure. Una mà, un dit, un anell. Una mà. Arracades. Guà. Guà. Va per aquí, va per aquí. Guà, unes manoples. Un guà. Un aixó de Madonna. Com es deia, allò d'això? Guà, sense... Molt bé. Deixa'l per aquí. Que guai. Déu-n'hi-do, Josep. Déu-n'hi-do, escolta. Molt bé, Pepe. Escolta, jo pensava que només portaves el traje Superman, però per poder amb aquest Ghetto Blaster s'ha d'estar fort, eh? He entrenat. Està... Muscleres són allò que coneixem com ombreres. Ah! Allò que es portava abans, no? Pensava venir amb musclo. Clar. Va, musclo. De milloneres. 33-46.
Noies, us toca a vosaltres. Com està l'equip de la Bea Segura? Vinga, anem, sí. Doncs ja està, endavant. Ai, Déu meu, què tocarà ara? A veure... Mots prohibits. Show, estiu del show. Show de malson. Show de malson. Coctelera. Què tenim? Aquesta parella, no... Show de... No, dutxa, dutxa, escolta. Dutxa! Escolta, quina ovació, dutxa. Qui se'n va, la dutxa, Lídia? Doncs, Lídia, ja pots passar pel tub. Molta sort, endavant. Vinga, Lídia! Vinga, Lídia! Endavant, sisplau, la Lídia ja està canviada. Carai, la Lídia. La Lídia, on és la Lídia? Escolteu. Ja està, ja està. Està bé, està bé. Va, que fa fred. Escolta, va, en sèrio, que havia d'entrar la Lídia. No, la Lídia entra en breu, però ens havíem deixat una cosa. És una prova que està esperant tot el públic. Sí, ho estan esperant, però hi ha una mica de sitxa que també la gent està esperant, perquè, com et deia, portem setmanes, mesos, anys preparant un experiment que per fi el tenim preparat i que tracta d'un tema que no havíem parlat avui. Amb aquesta perruca, la seriositat se t'envapa. No, però si no és perruca, és meu, això, Javier. Ah, que és teu, M'ho he crespat una mica i ja està. Molt bé, molt bé. El tema, Javier, el tema. Sí. Un moment, abans, Pepe, un moment, que no marxi ningú. Un aplaudiment per tota la gent tècnica, fusters, ferrers, que treballen a la tele i que ens han fet la... Ah. Un aplaudiment per tota aquesta gent, que és fantàstica! Sí! Per ells, ells són els que han fet possible l'experiment que veurem a continuació. Que està amagat, encara no sabem el que és. No, encara no el tenim, però tracta, com et deia, d'un tema. Un tema que són els colors. Què serien els anys 80 sense els colors fluorescents? És veritat. El verd fluorescent, el groc fluorescent, el rosa fluorescent. Aquests colors llampants que feien trampar, Javi, te'n recordes? Amb això de llampants m'has arribat, sí, era una... Sí, sí. Eren les bambes, era tot fluorescent, però... Jo t'he portat una cosa que també és fluorescent. Vinga, ensenya-ho. El pèndol fluorescent. El pèndol fluorescent. El pèndol fluorescent, Javier. Xa-ta-xam! Escolta, m'he enlluernat. Sí, Javier. Pensava que era un pèndol i són 36. Són 15... 15. Boles. 15 boles. Cada una amb un dels tres colors fluorescents i, sobretot, amb una distància diferent. Cada distància està calculada en proporció de l'anterior, fent una corba estranya, no és una recta, no és una paràbola, però que ens aconseguirà el que jo he anomenat el gènesis de l'ADN. El gènesis de l'ADN. Jo no vull dir res més. Fem funcionar aquest pèndol i, per fer-lo funcionar, ens calen tres coses. Sí. La primera és que vinguin les persones que el faran funcionar del meu equip, dos cracs, el Prepe i la Paula. Que entri el Prepe i la Paula! Prepe i la Paula, home, endavant! On estan? Prepe i Paula! On estan? Estan aquí, estan aquí, estan aquí. És una eina d'altíssima precisió i, per tant, demana d'un llançament d'altíssima precisió. Sí. La segona cosa que ens cal és que abaixem una mica les llums, hem pintat les boles fluorescents, per poder-ho il·luminar d'una manera màgica. Per tant, a poc es va creant aquest moment tendre i sexy que a mi m'agrada, Javier. Sí. Ho notes com brilla. I la tercera cosa abans de llançar-ho és que sonarà una mica de música, també. Quan llancem les boles, Javier, apareixeran un seguit de seqüències. I estem buscant una que, si tot ho hem fet bé, apareixerà d'aquí 30 segons aproximadament, que són... dues hèlics com l'ADN que es van movent. Molt bé. Ho podrem veure amb les boles i ho podrem veure amb l'ombra. Som-hi. Prepe, endavant. Una... dues... dues i mig... i tres. Comencem... comencem amb la serp. Fixa't com comença a moure's talment com si fos una serp. Tenim una serp perfecta aquí. Després es va trencant, però no es trenca desendreçadament, sinó, si ens hi fixem, començaran a anar totes d'un color amb les del mateix color. Fixeu-vos en un color, per exemple, aquest vermell, aquest rosat. Sí. Com aconseguirem que totes les rosades vagin més o menys juntes? Fixa't, fixa't, fixa't. I ara arriba el moment més delicat, hem d'aconseguir l'ADN. L'ADN, mira, mira-ho, mira-ho. Està bona, està bona, està bona, mira. A veure, a veure. Mital, mital, mira. Mira-lo, ara, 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 sí, mira, que maco. L'ADN, molt bé, que maco, bé. Impressionant. Javier, és molt maco. Ara es tornaria a trencar, tornaria a fer l'ADN, tornaria a fer la serp.
Sí. Tornaria, seguiria. Home, m'ha semblat genial. És molt maco. Cada longitud està calculada en l'anterior. Fixeu-vos que els pèndols més llargs vibren més lentament que els pèndols més curts. Això està calculat perquè es vagin acoblant i desacoblant fins a aconseguir aquestes formes que semblen màgia, però que són ciència. Això és preciosisme. És preciosisme televisiu, efectivament, i ciència, tot en un. Molt bé. Escolta, dues coses t'he de dir. Primer, no em tornis a fer un petó amb l'escuretat, que no amb la foscor, m'entens o no? I segon, et quedes a la dutxa amb nosaltres, no? No, Javier! Hem estat treballant mesos, setmanes, per fer aquest pèndol. Imagina't que una gota d'aigua el fa malbé. Per tant, amb el Prepe i jo marxem dissimuladament amb el pèndol perquè la gent gaudeixi de la dutxa, que ho estan esperant. Bueno, va, que sí que m'ha agradat el petó. Va, vinga, va, marxa, marxa. Fins ara! Endavant! Molt bé, ja et tenim preparada. Per taralejar, sí o no? Sí. Sí? Doncs en el moment que et treguis el barnús, posis sota l'aigua, començarà el temps. Vale. Sí? Tenim una pista, són cançons dels anys 80, òbviament. No? Sí. Podem dir el títol i l'intèrpret, eh? Títol o intèrpret. Lídia... Guapa! Uau! Preparada. No està preparada. A veure, obrim l'aixeta. Obri l'aixeta. Em diuen que tens l'equip motivadíssim. Escolta, obrim l'aixeta, sí? Oh, està detrás, està detrás. L'has d'obrir tu, l'has d'obrir tu. Ale, Déu. Sí. Va, Rosca. Ara, ara, ara. Som-hi. Ai, quina pena, aquesta perruqueria. Doncs temps, endavant. Tarrelegem, tarrelegem. Passa. Passem. Passa. Passem. Passa. Passem. Passa. Passem. Que entri el sabó, sisplau. Més fort, més fort. Ara. Ni tu ni nadie. Qui la canta? Mil campanes. Mil campanes, mil campanes. Endavant, seguim. Passa. Passem. En tu fiesta me colé. Oh, qui la canta? Mecano, molt bé. Següent. Què passa? No et fiquis tan endavant. I no és raó ni fer la vuelta. Vete, vete. Qui la canta? Qui la canta? Vete, olvida-me. Pimpinela. Pimpinela, clar, home, seguim. 30 segons encara. Som-hi, passem. Passa. Ui, passem. Dels 80, dels 80. Passa. 10 segons, som-hi, passem. Passem. És que s'està gent. I era profilàctic del segon. Aquí seguim amb aquesta partida, partida impressionant. 39-46 li toca a l'equip de la Sílvia Abril. Preparats? Preparats. Sí. Jaume. Doncs endavant. Va por ti. Vinga. Som-hi. Un, dos i tres. Ai, Déu meu, aquesta dutxa està de freda, l'aigua, em sembla. Ja se la poden dur. Pobreta. Ai, però no era difícil, tenia un Born in the USA. Escolteu, mímica de malson. Mímica de malson. T'has sentit enlluernada. Qui es disfressarà? A veure, de... Mira, aquí el tenim. El taronger. Que vingui cap aquí, el naranjito. A l'amarillo, ve, ah. Què? L'amarillo. Jo? Sí. Groc, ja ho veig, que és groc. Qui farà la mímica? Sí. Crec que jo. Tu? Sí? Disfressada, naranjito? Sí. Vinga, vés a preparar-te, corre, som-hi. Vinga, doncs. Ja està. Ja pots sortir a preparar-te. Molt bé, aquí tenim el Pau, oi? Pau, com ho portes, això? A veure. Quina feinada, eh? T'han donat aquí. Li has preguntat al Marc a la publicitat o alguna cosa, o no? No. Tenim el blanc i el blau. Quasi el blau. Quasi el blau.
Ja, ara et motivaré més, ja veuràs. Que entri un joc pel Marc, que el Marc ho ha fet molt bé i el Pau farà millor encara, ja veuràs. Pau, vinga, a tope, aquí amb el cul. Som-hi. I qui sí que està a tope i està de naranjito, no sé si de amarillito també, oi que sí, Bea? Bé, ho veiem? Ho veiem? Doncs som-hi. Sílvia Abril, endavant. Per favor, quin regal. Com mai de veure. Quin regal. Com mai de veure. Què? Com què? Com mai de veure. Com t'has de veure? Com mai de veure. Vinga. Posa't aquí. Aquí. Aquí sortiran les paraules, que has de fer mímica ara. Eh? Mímica amb això. Si no sé fer mímica. Sí. Eh? Anda, que no. 90 segons, nois. Tenim una pista, i la pista és sèries de televisió, dels anys 80. Vinga. Sí, preparats? 90 segons, temps. Endavant. Magnum. Equipo A. Cotxe fantàstic. El cotxe català, a veure. El cotxe fantàstic. El cotxe fantàstic, molt bé. Següent. Passo. Passem. Què és això? Verano azul. Verano azul, molt bé. Passo. Fiu blau, endavant. Fem. Fem. Fama. Fama, molt bé. Vinga, som-hi. Digueu-me amb tots els idiomes, sisplau. Hospital... A cor obert. A cor obert, perfecte. Més de 50 segons encara. Seguim. Passo. Passem. Algú que mata? Un assassí, no? Ah, s'ha escrit un crim. Molt bé, molt bé, perfecte. 40 segons encara. Som-hi. 5? 5, per... Els goni... No sé. 5? 5? 5? No sé. 5 naranjitos? No. 5 homes. 5 homes. A l'equip A? No. L'equip A, no. Un malanús. Els joves. Els joves, molt bé, següent. Ostres, tio, molt bé. Som-hi, molt bé. Següent. Està boja. Pipi Lam... Ah, és un home, és un home. Té tita. I està boig. És un home i està boig. El Durkel. El Durkel, aquell. Coses de casa. Passo. Següent. Següent. El Spencer, aquell. No, doncs següent. Que no me la mirava. Doncs següent, doncs següent. Següent. Si no... Sí. Ara em sortia fent Mr. Bean. Això era Mr. Bean, l'escurçó negre. Però a mi m'encanta, m'encanta ni encara aixer estrellats. Com és aquest? És que era... Oh, Betty, deia aquell. Era dificilíssim. Escolta, a mi m'encantaria que deixés així el rest del programa. Sí, em podria quedar. He estat així molts mesos, eh? És veritat, és veritat. No m'importaria. Enhorabona, Sílvia, enhorabona, de veritat. Gràcies. Te'n vas a canviar. Torna de seguida, eh? Torna de seguida, de seguida, va. Adéu. 39:58 és el vostre torn. Qui falta aquí? La Lídia, no? La Lídia, la Lídia. Doncs endavant, Lídia, sisplau, endavant, endavant. Carai, quin munt de sortides que tenim avui, d'entrades. Vinga, Lídia, preparada? Ja està de tope, ja. Eh? Estàs maquíssima, ja. Hombre. Oita, amb el cabell sec, preparadíssimes, noies. Després d'aquesta dutxeta, oi? El pulsador. Som-hi. Que freda. Ai. Està gelada. Escolta, l'aigua era freda o no? Sempre ens ho pregunto. No, calenta. Era calenteta, oi? Es queixen de vici, de vici. Sí, sí. A veure, què toca ara? Som-hi. Mots prohibits de malson. Impressionant. Sí, senyor. Veniu cap aquí. Com us dieu vosaltres?
Jo em dic Marc. Marc i... Nil. Marc i Nil, això és una entrada espectacular. El Dani Jiménez ha d'atendre molt de vosaltres, eh? Sí, de vegades ha volgut fer aquestes entrades, no li acaben de sortir del tot bé, però... Vosaltres espectaculars, eh? Qui ha sigut dels dos que ha donat la primera volta, que sembla que es matava? Jo. El Marc. Escolta, Marc, quantes hores d'entrenament amb tot això? Moltes. Moltes? Són moltes hores diàries, setmanals... Clar, el Dani vol entrar el primer dia i fum, i foda. Sí, no, clar. I això és dels anys 80 i ara balleu encara breakdance. Ha derivat tot això? O... Sí, ben bé no és breakdance el que estem ballant. Uh-huh. És locking. Locking? Vale? Locking. Hi ha bastants estils dins del hip-hop, uh-huh, i aquest és dels anys 80, 70, 90... Origins 80, molt bé. El break també ve en els mateixos anys, però no és, sí, ben bé aquest estil. A nosaltres ens encantaria que preparéssiu una prova amb els nostres concursants, però clar que no sigui tan difícil com tot això, no? Perfecte. I, sí? I tant. Està, qui de vosaltres farà breakdance? Bé, assegura, fa breakdance? Sí? Si us plau, que entri alguna gorra, algun penjoll, alguna cosa... Mira, mira, ja ho tenim aquí. Una samarreta i una gorra. Mira, mira, mira. Prepara't, prepara't una mica. Ui, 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 com m'agrada això. Doneu-vos la volta, si us plau, juguem cap a aquesta banda d'aquí. Bea, veus bé aquesta pantalla, amb aquesta gorra? Sí. Sí, eh? Molt bé. Hauràs de definir paraules. Sí? Perfecte. Ah, sí. Et comento, hi ha tres paraules que no pots dir, ni els seus derivats. Tu has de jugar, però has de seguir les instruccions del Marc i el seu company aquí. Tot el que diguin ell va a Roma. Va a Roma. Sí? Vale. Sí, preparats, nois? Sí. A veure, tenim una pista. Poseu-vos una mica més cap a la vostra esquerra. Teniu... Molt bé, molt bé. Perfecte. Tenim una pista, va. Són frases mítiques. Una mica més endavant, Bea. La Bea ja ha començat a escalfar una mica. Està bé, això? Què, Bea, comencem? Comencem. 90 segons i temps. Plorar. Plorar. Ai, pots parlar, eh? Ah, sí, que puc parlar. Frases mítiques, mots prohibits. Molt vell, i se fue, i tenia un barco... Chanquete. Chanquete muerto, frase mítica, següent. Passa. Passa. Passem. Va passar al principi dels 80 i el país gairebé té que canviar de règim. De règim. No sé, democràcia. Per què va passar això? La mort de Franco. No, va passar que un tio boig va entrar en una sala molt gran. Tejero. Quieto todo el mundo. Quieto todo el mundo. Molt bé, molt bé. Una mica més de flow, bé. Som-hi. Endavant, això. Break it down. No has dit res encara. Seguim. Ah, sí. Tot de coses que van per l'espai i llavors hi ha un que diu que ha trobat el seu descendent. I que són tots molt... Hi ha uns bons, molt bons, i uns molt dolents, molt dolents. I els que són molt dolents fan... Sí, de. I la frase mítica, la frase és... Jo soy tu padre. En català? Jo soc tu pare. I el nom era? Ai, i el nom diu, no sé qui, jo soc el teu pare. Qui és no sé qui? Elú! Com te veus? Luc, era el Luc, jo soy tu padre, jo soc el teu pare. Escolteu, nois. Impressiona, això. Tornareu, oi? I tant. Ja teniu preparat una altra coreo per molt aviat tenir-vos aquí un altre cop, eh? Si no la tenim, la preparem. Tan espectacular com aquesta. Si us plau, un fort aplaudiment per ell, que marxa amb el tub. Gràcies. Fins ara. Bé, ja pots tornar al teu sofà. Ui. Ens ha encantat, escolta. Eh? Ui, per favor. Com ho feies, això? Break it down. Per molt favor. Molt bé, molta classe aquí. A mi m'ha agradat. Escolteu, aquí falta la Sílvia, el nostre limoncito, amarillito, naranjito, ja no sé com anomenar-la. Sílvia Abril, sisplau, endavant. Aquí. Quina forma d'entrar i de sortir, de prem el pulsador, sisplau, endavant. Jaume. No, darrera prova, atenció, és la darrera prova d'aquesta fase. Abans del gol final... És un show! Ai, shaky! Poseu el dret, sisplau, veniu cap aquí, que el directe ja preparat és més cocteleres vuitanteres. Poseu-vos aquí.
dos títols o dos intèrprets, eh? Val. M'hauré de dir 10 segonets per pensar-hi. Tot bé? Tot bé, tot, tot bé. Òscar? L'Òscar Dalmau? L'Òscar Dalmau, la màquina baja, tenim a tothom preparadíssim. Perfecte, perfecte. El nostre trompetista, si us plau, demanem un primer plano pel nostre Òscar. Aquí està, mira'l. Eh? El del Nauet. Una salutació, una salutació. El del Nauet. Molt bé, ahí, vinga. Un homenatge al nostre estimat Òscar Dalmau. Didac, tenim més vuitanteres, oi? Tenim tres cocteleres dels anys 80. Tres, ni més ni menys. Tres, que són sis, i això comença com? Comença ja. Doncs vinga. Som-hi. Hoy me he levantado contento de verdad. Una brisa fresca me ayuda a despertar. El sol de la mañana brilla en mi cara y salta. Salta conmigo, salta, salta, salta conmigo, salta. Pasa la gente y me miran mal, pero no me importa, tengo ganas de saltar. Y salta, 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 salta. Molt bé, molt bé. Aquí... Michael Jackson. Va, heu donat uns votes. Important. És que ens encanta la cançó. Doncs quines cançons són? Títols o intèrprets? A veure. La Cèlia ho diu. Tenim títol i tenim intèrprets. Ho tenim tot. Tenim tot. A veure, tenim tot. Si no ens hem equivocat, eh? Digue'm. Per una banda, sí. Thriller, Michael Jackson. Thriller. Bueno, no, espera, espera. Direm Michael Jackson. Beat it. Molt bé, molt bé. Michael Jackson. I tequila em salta. Tequila salta, ja és correcte, molt bé. Molt bé. Aquesta que ve ara també és per ballar d'aquesta manera? Aquesta que ve ara... No, no tant. No, no tant. Vosaltres però la podeu ballar si feu molt bé. Sí, eh? Vinga, endavant. Som-hi. Mostrándote una flor o hacer que pierdas el timón, poner tu nombre en la pared o amarte en cada atardecer. Mil calles llevan hacia ti y sé que tengo que elegir. ¿Y qué camino he de seguir? Mil calles llevan a veure. Ah, pues ja estan negociant, estan negociant, i ara... Bueno, d'aquí és, d'aquí és. És aquesta, és aquesta, ho tinc molt clar. Sí, sí. A veure, Marta. La podem cantar? No. Va, digue-ho tu, Marta. No, la Sílvia, cantant. No. Sí, Marta. Canta-la, Marta. Canta-la. A veure. Mil calles llevan hacia ti. Mil calles llevan hacia ti. Anem molt bé. Què tal? Duncan. I Duncan Du? Ara m'has de dir un altre títol. I l'altre? Mil calles llevan hacia ti, eh? No em quedo amb Duncan Du, em quedo amb el títol. No, no. Ens quedem amb el títol? Vale. I l'altre? No figura aquí. Vale. Everybody needs a hungry heart o alguna cosa així. Ah. Hungry heart. Curt. Hungry heart, molt bé, correcte, sí. Molt bé. Més. Un altre? Un altre. Sí. La Marta diu més. Va, fem una mica rock and roll. No ens perdem el ball de la Marta, sisplau, endavant. Sí, ara. Son lo que no hay, son dos paraísos que a veces yo me monto a mi piso, me meto en el baño y le pongo sal para nadar, lo mejor es el mar. Y al ponerme el bañador me pregunto, lo mejor es el mar. ¿Cuándo podré ir a Hawái? Y a untarme el bronceador. ¿Cuándo podré ir a Bombay?
molt bé. M'he quedat amb el teu ball del cavall, aquest. M'ha encantat, eh? Hòstia, no sé què he fet, eh? Ah, no? Em queda un tot. Digue'm-me, dos títols, dos intèrprets. Va, Sílvia. Dos intèrprets. Va, Status Quo, per una banda. Status Quo, per una banda. Anem molt bé. I l'altre, què era? Mecano. Ah, sí, Mecano. Mecano, Mecano, diu, sí, Mecano, correcte. Correcte! Impressionant. Ja està? Ja està, ja ho tenim prou, ja. Fem aquest petit recompte amb aquesta marxa, 43-64, perquè ara sí, us he de dir, noies, ens ha encantat, eh? Tant Sílvia com Bea, heu estat de 10, eh? Gràcies. Però ara tenim aquí, tenim dos somnis, eh? Tenim unes portes, les portes de casa, que ens han dit que no són ni moltes ni molt grans, però són unes portes que necessiten, i tenim un creuer amb tota la colla. I s'ho han de jugar ells, i no podeu ajudar més. I això vol dir que arriba el duel final. ...43-64. Són punts que ja sabem que convertim a segons, sumant 120. 120 que regala la família Domènech de l'Alt Empordà, que estan aquí amb els 120 segons. Mira, que entri un joc, si us plau, per aquesta família. Escolta, Pau, ensenya el cub. El tens, oi? Un joc pel Pau, si us plau, un joc pel Pau. Endavant. Molt bé. 120 segons, 43, passats a segons, o sigui, 120 punts, quin lío, eh? 163 dividits amb les 4 proves. Qui de vosaltres fa les 4 proves? Jo. La B. Sí? No, la B no puc. La Lídia? La B sí que l'ama. Lídia, vine amb mi, al meu costat, sisplau. I per l'altra banda, 64. Més 120, 184. 184, gràcies. Qui de vosaltres fa les 4 proves? Jo mateix. Jaume. El Jaume. M'ha fet pensar, i qui és el Jaume? Josep. Jo. Mira jo, meu cosat, sisplau. Doncs aquest especial 80è es definirà d'aquí uns moments. Ens veiem de seguida, ara mateix aquí, a la partida de TV3. La tornada, aquest duel final promet, i molt, perquè la Lídia té 41 segons per prova i per endur-se aquest creuer per tota la colla, eh? Molt sí? Bé, perfecte. Imma, preparada també, 41 segons per prova. Per una altra banda tenim les portes de casa, que estem vivint sense portes, escolta. Ja toca, hem de posar, clar, hem de treure aquelles cortines ja, que ja acaben de... Bé, portes, 46 segons per porta. Perfecte. Per prova, millor. Per prova. Vale, millor. Sí, 5 segons de diferència. Bueno. Lídia, preparada per dibuixar? Sí. Doncs vinga, amorcito. Ves cap allà. I ja tenim aquí els 41 segons preparats. Hi ha pista o no? Tenim una pista. Diu grups i cantants. Seguim amb els 80, concentrats. Grups i cantants, 41 segons. Temps. Nena, no hi veig. Següent. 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 Són grups i cantants. El último de la fila. Molt bé, sí, senyor, ja hem engegat. Ara sí, ja, fàcil. Vinga, va, nena. Endavant. Què és això? Següent. Lo comia, lo comia. No, ha entrat, ha entrat, lo comia. Molt bé, següent. Temps. Temps, la primera, els pets. Jo no he vist que dibuixaves perquè m'estaves donant l'esquena. Era un cul. Molt bé, era un cul, Imma. Sí, sí, 46 segons, Josep. Preparat? Tenim una pista que és la mateixa, Marta. Cantants i grups dels anys 80. Val. Sí? Em puc posar per aquí, que d'aquí no veig. Va, posa't on vulguis. Posa't on vulguis. Aquí, perfecte. Des d'aquí ho veus bé? Sí? Espero. Val. Preparats? Perdona. 46 segons. Temps. Grups dels anys... Ràdio Futura. Ves dient. Què és això? Sopa de cabra. Molt bé, sopa de cabra. Seguim. Lax en Busto. Toquillo y los Soleritas.
Starkey Hatch, no. Hòstia, perdó. Està aquí. El grup... The Police! The Police, molt bé, següent, som-hi. Empat a dos. Passa. Passem. Si no ho tens clar, passem. Fàcil, aquesta. Reina... de Bruce. Bruce Springsteen. Ho has dit, amb un altre idioma. Rei, la reina. Ai, era Queen. Ai. Reina. Josep, vine cap aquí. Molt bé, això està empatat. Està perfecte. Lídia, preparada? Sí. Posa't aquí, Josep. Jo digo el Bruce Springsteen. Ai, anem a jugar als mots prohibits. Tenim una pista, també. Posa't allà, Lídia. Aquella d'allà és la teva pantalla, 41 segons. Esportistes dels anys 80. Ostres. Sí? Tres paraules que no pots dir ni els seus derivats. Inma, preparada? Nom i cognom, eh? Ostres, poniéndolo fàcil, no? Ah, està xupat. Temps. És un senyor que anava com el Pep, que a les tardes surt a córrer, sí. No, una altra cosa, que té rodes. Amb bici? Sí. Indurain? No. I... Contador. Gord no era gord. Dels 80. No era gord. No. Mare meva. Següent. Següent. Era un senyor que jugava en allò tan verds. A futbol, Que hi ha uns forats. A gol. Sí. Ai, sí, que té molta pasta, sí, no? Sí, sí. Jugador dels 80, jugador dels 80. Buts, dels 80, dels 80. Pensa quan eres petita. És que jo era molt petita. Ai, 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 ai. Fa un temps que va morir, pobret. Vine cap aquí, Lídia. 2-2 era Severiano Ballesteros. Oh. I l'altre, que no és gord, que és delgat... Perico. Era Pedro Delgado. Que bona, molt bé, molt bé. Molt bé, Lídia, posa't allà. Mira, Lídia. És que som molt torpe, tia. Preparat, Josep? Vinga. Recorda'm la pista. Et recordo la pista. Són celebritats dels 80, ara. D'acord. Sí? Nom i cognom, eh? Celebritats. Vinga, celebritats dels 80. 46 segons. Temps. Era la dona d'un cantant que cantava Hey. Que cantava? La dona d'un cantant cantava? Hey. De Julio Iglesias, l'Elvis... La Presley. Com es deia? Isabel. Presley, molt bé, Elvis. Un que feia films espanyol, que és... Sí, Trueba? No. Ha tingut algun Òscar. El Trueba. Mujeres al borde... L'Almodóvar. Pedro. Pedro Almodóvar, molt bé. Següent. Som-hi. Els nostres amics van estar amb el seu germà, que és un príncep. La Estefania de Mónaco. L'altra. La Carolina de Mónaco. Sí, molt bé, següent. 2-5, perfecte. Era un de... Temps! Vine cap aquí, Josep. Molt bé, Marta. Això està molt bé. Hòstia, quin nervi. Carai, quins amics que teniu, eh? Amb la Carolina van estar. No, amb el príncep Albert. Amb el príncep van estar. Sí. I vosaltres aquí a la partida, està bé? Sí. Està molt bé, no ho canviem, eh? Així m'agrada, molt bé. Lídia, és el teu torn. Vinga, anem a taralejar una mica. Sí? Cançons 80-eres, títol o intèrpret, Imma. Aquest sí que és fàcil, eh? Va, 41 segons. Taralejar només, eh? Temps. Na-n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 a. Na-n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 a. Hòstia, passo. Següent. Passo. Següent. Na-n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 a-
con la pizza, us han traït les embustos. El que falta, el que falta. Som a la cabra, següent. Passo. Següent. Nana, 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 nana. Canta, canta, tu. Relax. Relax, ai, no ha entrat aquest relax. Per què? 3 a 5, Josep, preparat per taralejar la línia que venia. Quina pel carinyo. Ai, que nervis. 3 a 5, bona puntuació, eh? Tenim, hem de taralejar. Sí? Vale. Cançons 8 enteres. Vinga. Val? Títol o intèrpret. 46 segons. Temps. Na, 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 na. Na, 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 na. Chiquitita. Següent, següent.
Fora. Següent. Chiquitita. Fora. 15 segons. Següent. No sé. Següent. Següent. 15 segons encara. Som-hi. Tampoc. Següent. Següent. Tampoc. Següent. Següent. Carai. Pretty Woman. No. Robbie Robinson. Va, fora. Següent. No, que jo els trobo. Ai, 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 no era Chiquitita tampoc, aquesta. Mira que maquillitat. Has cantat el Living on a Prayer? No, no, no. No sortia, ho he inventat. Sí, home, el Living on a Prayer sí, estava bé. Torna a estar igualat, això, però t'he de demanar 2 punts, com a mínim, per empatar i seguir jugant, eh? Lídia, posa't allà, teva posició, i fem mímica. Són pel·lícules dels anys 80. Sí? Sí, sí. Val? Només m'has de dir pel·lícula, director i guionista. Què? No, home, no, és broma, només la pel·lícula. Sí? Preparats? 41 segons. Temps. Passa. Mímica, mímica. Endavant, següent. Robocop. Robocop, endavant, 4-5. Ah, Tarzan. King Kong. Passa. Oh. Següent. El cartero siempre llama 2 veces. Català? Sí. El carter sempre truca 2 vegades. Molt bé, següent. 5-5, empat. Vinga, nena. Batman. Batman, murciélago. Què és això? Passa. Següent. Passa. Següent. Van, reina. De metralletes. Rambo? Ai. I encara que té aquí... Temps, la guerra de les galàxies. Hòstia. Lídia, vine cap aquí. Josep, al teu lloc. No s'ha comptat, per favor. No m'ho s'ha comptat, perquè... 5-5. Tenim un empat. Caçafantasmes era, eh? Caçafantasmes. Amb un encert guanyeu. És l'última, aquesta. Teniu 46 segons. Si no hi ha cap encert, hi ha desempat. Amb un encert hi ha emportes, Marta. I no és Chiquitita. No li diguis. Sí? D'acord, que Chiquitita no és, ja està bé saber-ho, veus? Perquè jo dic, ara vindrà Chiquitita. Mímica, eh? Mímica. Són mímica. Pel·lícules dels anys 80. Sí, també. 46 segons. Són els darrers, o poden ser els darrers del programa. Preparat, Josep? Marta, sí? Sí. Temps. Terminator. Fama. Sí. Fama, molt bé, tenim portes! Sí. Que entri el taló! Aquí, el dissabte de la nit, tots els somnis fets realitat. Vinga, som-hi!